teu fill també és teu. és una manera de parlar. Ha telefonat algú més? No. Vols un cafè? Sí, gràcies. Quan penses arreglar l'aire condicionat? Demà. Demà? Sí. Demà hem d'anar a visitar la teva germana. Doncs després demà. És a dir, que passarem un altre estiu sense l'aire condicionat. No t'interessa saber què volia el teu fill? Vols sucre? Crec que no és feliç. Qui? El teu fill, Com ho saps? ho sé. T'ho ha dit? No, Ets alegre. soc son pare. Pren el cafè. Torna a estar deprimit. El teu fill està deprimit des que va veure Bambi als 7 anys. Parla seriosament. Jo també penso de mandar-lo a Walt Disney quan el descongelen. No entén com funcionen les coses a la vida. La culpa és teua per protegir-lo massa. Diu que no val la pena viure si després has d'acabar oblidant tot. Fins i tot el nom de la gent que estimes. Ha tornat a veure la teva germana? Sí, Per què no li ho has impedit? té 29 anys. Ella ja ni el reconeix. Eix és el problema, que no el reconeix. Això ell no ho suporta. És lleida. És merda de vida. Recrear-se amb això, amb ganes de mortificar-se i res més. Helena ha sigut una mare per ell. Pensava que estaves parlant del meu fill. Tens algun problema a l'oficina? Jo O estàs fent un màster de cinisme? he tingut un bon mestre, no creus? Fa anys que no exercís. No es pot canviar de pell. No hem sabut guanyar-nos el nostre fill. Ell tampoc ha posat massa de la seva banda. Per què has de ser sempre tan àspera? Sempre he sigut així, no penso canviar ara. Per què no? Per què no? Perquè mai he acabat cap curs d'anglès per correspondència, ni he fet cap dieta sencera, ni he finalitzat cap col·leccionable. Doncs jo penso canviar. Fa més de 30 anys que vaig a la feina per la mateixa carrera i ja no ho suporto més. Agafa un altre. L'única vegada que ho vaig fer et vaig veure besant amb el meu cosí. D'això fa 25 anys. No vull tentar la sort. Mira, no tornem a començar. Tu no has pensat mai que la vida passa en un lloc on tu no hi ets. Has canviat de cabal? Quants llibres hem comprat i no hem llegit? Quantes cintes de vídeo no hem arribat ni a despresentar? Es pot saber on vols anar a parar? No has contestat la meva pregunta. Què vols que et diga? Jo sempre penso que el més important és el que estic fent. No perquè siga veritat, sinó per no estar a tota hora menyspreant-me. Mira, quina panxa. No ha estat mai tan grossa. Ni tampoc has estat tan cal. No cal que siguis tan amable. Et fas vell i punt.
Tu, en canvi, no. Encara enxilen pel carrer. Sempre has tingut molt de tiró en el sector de la construcció. Així m'agrada veure, disposat per al combat. Quantes vegades t'has penedit d'haver-te casat amb mi? Cada nit després de sopar. Pensava que anaves a dir després de fer l'amor. D'això fa temps que ni me'n recorde. També et telefonà Leandre. Leandre, Sí, què volia? parlar amb tu. I per què no m'has avisat? Estaves al bany i no t'agrada que et molestin quan estàs al bany. Què volia? Res important. Què t'ha dit? Que demà no podrà anar a l'oficina per la vesprada. Jo li dic que tu tampoc pensaves això. Per què no? Demà et feia molta il·lusió anar a veure la meva germana, no? Saps, demà pensa portar-li aquesta foto a l'Helena. Quina? És la del darrer aniversari que va celebrar a casa. No es reconeixerà. És curiós. De tots els que estem ací, tres han mort, l'Helena sense esperança, dos s'han separat. I només tu i jo continuem junts. Que injusta és la vida. Si aquesta nit volies batre algun rècord de sarcasme, ja ho has aconseguit. Gràcies. No, t'ho dic per si pots convèncer la dona de qui em vaig enamorar perquè torna al meu costat. T'ho agrairia. Ara que ho dius, temps que no la veig. Jo tampoc. Tal volta s'ha ja cansat de tu i se n'ha ja anat. També m'ho podria haver dit. Pot ser que ho hagi dit, però no l'hagis entès. Pot ser. Doncs si la veus, fes-me un favor. Dis-li que, malgrat tots els anys que estem junts fent la vida impossible, no puc deixar d'estimar-la. Dis-li que existisquen Leandres més joves i simpàtics. Dis-li també que, si no ha començat, intentaria enviar tot el que fa malament. Dis-li que... En fi, dis-li que l'espera despert. Si la veig